Hola, floretes! Jo sóc la Berta, benvinguts un altre dia al canal, que per fi he pogut arribar a casa, fer-me un cafetó, que ja us dic que us posaré per aquí. Compreu, sisplau, llet de soja de vainilla del Mercadona. O sigui, és espectacular, és boníssima i li dona un gustasso al cafè. Però bueno, llavors, clar, estic supercontenta perquè oficialment hem entrat a la tardor. Avui és 23 de setembre quan estic gravant això. Fa núvol, ha plogut, fa una mica de fresqueta i et pots posar una sudadera sense morir-te al migdia. Així que això vol dir que hem entrat oficialment a la tardor, la millor estació del món, perquè sí. I no només perquè sigui el meu aniversari i jo sigui una filla de la tardor, sinó perquè és que venen les millors coses del món. Llavors dic, bueno, comencem amb preferits de tardor. La tardor és una estació caracteritzada per una estètica molt concreta. O sigui, us puc deixar ara, en un moment, 3 segons d'un mur d'inspiració que he fet jo a Pinterest sobre el que vull que sigui la meva tardor era. Perquè és així. La tardor és un sentiment, és una sensació, no és només una estació de l'any. També és un molt bon moment per començar coses. Començar coses com, per exemple, sèries. Jo penso que les bruixes, els vampirs sempre fan molt de tardor, així que aquestes sèries, si esteu buscant una sèrie per veure ara 100%, com poden ser les típiques Gilmore Girls, Gossip Girl, Sabrina, que aquesta potser no l'heu vist tant per TikTok, però és la Sabrina, la bruixa Sabrina, però va així com de bruixes, tal. Després també les germanes Holloway, Hechizades, Encantades, no sé com es diu, però va sobre les 3 germanes que també són bruixes. Després així a nivell de TV3, una cosa que faig cada any i és molt important i és reveure Plats bruts. Que una cosa que s'ha de fer és el dia de la castanyada, es mira l'episodi de la castanyada. Porca misèria, també és una de les meves prefes. I després, una cosa superinteressant que he descobert aquest any que jo pensava que no m'agradaria i m'ha encantat són els podcasts. Penso que escoltar podcast val tant la pena. M'agrada moltíssim el format perquè jo sóc una persona que està tot el dia anant amunt i avall amb autobús, anant d'aquí cap allà, caminant no sé què, i a vegades estar mirant el mòbil és com que em satura, sobretot per estar tota l'estona mirant la pantalla. Llavors jo em poso aquests auriculars. És una manera d'entretenir-te que no et sobrecarrega, saps? I a més, és molt xulo perquè hi ha podcasts de tots. Jo, per exemple, us recomano moltíssim de That Girl Guide, que aquest és en anglès. Parla com de les That Girls i de com fer una rutina, però des del punt de vista sa. Després també recomano moltíssim les Hot Girl Talks de la Laia Castell. Aquest és en castellà i és espectacular com parla aquesta tia. Té podcast de tots els temes possibles, d'organització, de rutines, d'autoestima, de coses que a ella li passen pel cap i és molt guai. Evidentment, Anything Goes On, de la Emma Chamberlain. I després, així com d'entreteniment també, el Muy Chill, de la Tite Rivera, fa com audioblogs. En plan, ella és com superfan de desconnectar les xarxes socials al cap de setmana i penso que és superxulo poder com escoltar el que ella va fent durant un dia que va explicant sense necessitat d'estar escoltant el telèfon. I és molt interessant, són curtets i ella és moníssima. També podeu escoltar, sobretot si esteu fent batxillerat, podcast amb el temari de batxillerat, és que podeu estar com estudiant mentre feu altres coses i no necessàriament heu d'estar com allà concentrats amb els apunts. És una altra manera d'estudiar o simplement per gust aprendre coses. Per altra banda, i així també per entreteniment, recomano canals de YouTube així d'inspo de tardor. Recomano molt la Aloma Bai. És que m'he enamorat d'aquesta tia, t'ho juro. Parla, és superdolça, els seus vídeos transmeten una tranquil·litat espectacular. Es diu Aloma, com el llibre de Mercè Rodoreda. Jo només amb això ja està, ja us podeu enamorar d'ella. I com la Aloma, també hi ha la Moe. D'aquest estil també trobem la Berta Pim, que m'agrada molt, i la Clara Velasco, que són dues també del seu estil i ara han començat un projecte molt guai. Es diu Charles i Amigues. Fan com amb un grup de noies van parlant sobre diversos temes que són així com poc conegudes a xarxes i és molt interessant. Ha començat ara, vull dir, us el recomano també molt. Després així, evidentment, la Moia, tot i que recomano més ara per a tardor els vídeos antics de la Moia, perquè els actuals ella és com que està fent com un interrail i viatjant pel món. En canvi, els seus vídeos de quan anava a la universitat i tal són com super relaxants i potser si encara esteu estudiant aquests
us criden més l'atenció, tot i que ella és fantàstica, no cal dir res més. La Abigail St. John, que és una tia molt super... Seguiu-la a Insta i veureu, o sigui, és com supernatural. Penja com el que li surt automàtic des de memes fins a fotos de la seva cara a Insta i vesteix superbé. I també fa vídeos a YouTube. I la Bibi Bute, no sé, us deixo per aquí una llista de coses que pauseu i feu captura, o sigui, us ho recomano al 100%. Després, coses també que us poden servir com a mètode d'entreteniment a la tardor. Música. Superobsessionada, o sigui, cançó que s'ha d'escoltar contra la tardor de Soc un bohemio, o sigui, evidentment. Tinc també el meu Spotify, les meves playlists, us recomano molt la de Per quan estigui bohemio. I també m'he obsessionat molt en escoltar una playlist que es diu Workday Just, que us la deixo baix també, que per treballar relaxa d'una manera, o sigui, és molt heavy. Però, tot i així, encara que haguem començat el curs i sigui així com una etapa de fer moltes coses i dedicar-se plenament a la rutina, no podem descuidar-nos. Aquesta tardor, sisplau, plans que heu de fer els dijous a la tarda al Museu Picasso a Barcelona, em sembla que és gratis, però és igual. Qualsevol museu, exposició, llibreries, anar a fer un cafè calentó o estudiar a una llibreria, busqueu altres ambients que us facin desconnectar. Buscar llibreries de segona mà, d'aquestes que tenen cafeteria també. La tardor és com l'última oportunitat per anar a passejar. Aprofiteu quan fa aquesta pluja suau, aquesta fresqueta, que encara no fa fred, per anar a passejar i connectar per la natura, perquè us toqui l'aire. De debò, la diferència entre un dia tancada a casa i un dia que simplement dediques 10 minuts a sortir al carrer i que et toqui el sol i que et toqui l'aire, i el vostre estat d'ànim canviarà al 100%. I després, ja per últim, i ja paro de fer-me la pesada, vinc a parlar de la roba que vull portar aquesta tardor i les meves obsessions per aquesta tardor. Primer, les puffers jackets blanques. M'he proposat que a la tardor i l'hivern vull vestir molt més de blanc i de colors terra, perquè tendeixo a vestir molt de negre. Que no vol dir que no vulgui anar de negre, però sí que m'agradaria com agafar la rutina de no anar sempre com vestida com en pijama, saps? Llavors, coses espectaculars, les botes altes, obsessionada, les sneakers, les sabatetes així que són com sabata de vestir, amb uns mitjonets d'aquests de princes, i les faldilles d'hivern amb americanes per sobre, els pantalons de parachut i de tiro baix, una meravella. És també molt obsessionada amb les bufandes enormes com de colors. I en general, doncs, aquest look de noia empresària exitosa és molt guai també. Llibres que recomano. No recomano llibres perquè vull fer un vídeo específic de llibres per a la tardor, però aquest seria com el meu update de les coses que vull fer aquesta tardor. Així que, ara que ja he reposat una estona, vaig a seguir amb la meva rutina.